Hola, vamos con Loredan. Y os explicaré com podeu emetre 5 grams enviant només un missatge per qualsevol xarxa, sobretot a les vostres edats, que envieu molts missatges. Pot ser per WhatsApp o per email. Que divertit que s'ha canviat. Gabriel, què estàs fent? No donis likes ni compartis vídeos. Sabies que això contamina molt? Ah, sí? Explica'm més. És aquest xivarri. Ara mateix enviaré un email als vostres pares. No! Això també contamina molt. Anda, que al·lucinant. Contaminem molt. Profe, t'has oblidat de dir que de tant en tant hem d'anar borrant foto i vídeo per anar buidant per la setmana d'entrada. Anda, pues de veritat, estem contaminant molt. Tindríem que parar-ho. Expliqueu-me més. Tot això passa per quasi tot l'electricitat que utilitzem és extra de l'energia no renovable. I què és l'energia no renovable? Doncs perquè l'energia no renovable emet el CO2. I el CO2 què és? No ho sé, pregunta-li al professor. Professor, què és el CO2? El CO2 és un gas que hi ha a la capa d'ozó que en massa pot fer molt mal i pot foradar la capa d'ozó. Uau, sí que és molt interessant. Ara tindré que tenir molta cura quan enviï missatges e e-mails. Recorda, hauràs de tenir molta cura. Vale, gràcies, profe. Sobretot, nens, tenim que fer-ho a casa. Molt bé.